La profilaxi preexposició, la PrEP, que es diu, consisteix en prendre una pastilla que conté dos antirretrovirals i que protegeix contra la infecció pel VIH en aquelles persones seronegatives. I s'ha demostrat que té una eficàcia i una efectivitat altíssima, pràcticament el 100%. La PrEP va destinada a aquelles persones que tenen més risc d'infectar-se pel VIH. Sabem que hi ha grups de població on la incidència és molt més alta i que aquestes persones tindrien més risc i podrien beneficiar-se de la PrEP. El que fa aquest medicament és impedir que el virus se reprodueixi. Si tu estàs en contacte amb el virus entra però no podrà reproduir-se. És a dir, evita que s'estableixi una infecció pel VIH, pel virus d'immunodeficiència humana. La PrEP el que farà és disminuir la incidència i poder controlar l'epidèmia pel VIH.